Recordarem aquest 2020 que ara s'acaba durant molt de temps. No diré cap mentida si reconec que els dubtes, l'incertesa i la por davant uns moments tan imprevisibles m'han llevat la son més d'un dia. El 2020 ha estat l'any de prendre consciència de la fragilitat de la vida, l'any en què hem après a abraçar-nos en la mirada, l'any en què hem hagut d'inventar-nos una nova manera de viure per esquivar la malaltia. Som molt conscients de les dificultats que ha suposat el context sanitari actual en què vivim tots. Per això, us vull agrair especialment l'esforç que feis per adaptar-vos a una situació canviant i complexa com la que vivim. Al capdavant de l'Ajuntament de Manacor he viscut també moments molt crítics. Hi ha hagut manacorins i manacorines que han mort per la Covid-19 i els seus familiars no se n'han pogut acomiadar. N'hi ha que fa mesos que vos deixeu la pell en el centre de salut i l'hospital perquè en podem sortir vius, i el millor possible. N'hi ha que heu perdut la feina i d'altres que heu hagut de tancar les vostres empreses. A tots vosaltres tot el meu reconeixement i suport. Davant les situacions límit és quan hem de reaccionar. Amb aquest compromís vos asseguro que faig feina cada dia. I com tot, durant aquest any, les festes de Nadal que arriben també seran diferents. Estem cansats de mesures sanitàries, però és molt important que facem un altre esforç. Si enguany complim les normes, l'any que ve podrem seure tots a taula sense haver de lamentar absències de persones que estimem. Vos desitjo unes bones festes i, sobretot, més que mai, un bon any 2021. Molts d'anys i bones festes.